sequeres, inundacions, contaminació. Qui més pateix el maltractament al planeta no ets tu. Majority of the food that our rural communities eat come from the environment. They need the land, they need the trees, they need rain. El crit de la terra i el de les persones empobrides, de les que passen fam, és el mateix crit. Perquè molts problemes mediambientals tenen la seva causa i el seu efecte en l'ésser humà. I, sobretot, en les persones de les zones més pobres i deprimides del planeta. Principals víctimes del canvi climàtic, de la contaminació i de la sobreexplotació dels recursos. Un maltractament al planeta que, per a milions de persones, es tradueix en fam, en pobresa, en malaltia. Nuestros derechos no son negociables. Nuestros derechos nunca podemos poner precio. Nuestros derechos es irrenunciable. Ellos no les importa la vida. Ellos lo que quieren es saquear, destruir, contaminar el territorio donde nosotros vivimos. A Mans Unides promovem projectes que donen resposta al patiment de les persones, que combaten les causes i busquen solucions. Projectes d'agroecologia, sistemes d'emprenedoria a petita escala, formació i capacitació, projectes en favor de la igualtat. Sempre amb les persones, sempre amb els qui pateixen fam. La laguna està quasi seca. Ahora, por el cambio climático que hay, a veces llueve y a veces no llueve. Como este año, darse cuenta que esta quinoa se ha perdido total. Hem de deixar de veure el planeta com un recurs per ser explotat, com un recurs infinit. Perquè el benefici d'uns és la misèria i la fam de molts. I si no cuidem la casa comuna, estem hipotecant el nostre futur, el futur de tots. Per això, a Mans Unides, lluitem per una indústria sostenible, respectuosa amb el medi ambient i amb el planeta. Treballem per la defensa de les petites comunitats, dels indígenes, dels pagesos, perquè la seva lluita per preservar i cuidar el medi ambient hauria de ser la lluita de tots. ¿Cuál es el proyecto que tenemos en nuestra escuela? Cuidado al medio ambiente. Ahora escúcheme, ¿para qué será importante cuidar a la tierra? Para sembrar y la siembra nos ayuda a vivir, nos da comida, frutas, eso, debemos cuidar la tierra. La terra està canviant i amb ella el clima, que ha deixat de seguir patrons coneguts durant segles. Per això, Mans Unides dona suport a projectes que ajuden les comunitats més pobres i afectades per aquests canvis a entendre aquesta nova realitat i adaptar-se'n. I ho fem a través d'estudis i propostes que permetin l'adequació dels terrenys i els cultius, construint canalitzacions d'aigua i amb formació i capacitació. Treballem també en iniciatives de suport als migrants climàtics, cada cop més nombrosos en les zones més pobres del planeta. El maltrato al planeta es una violación de los derechos humanos, especialmente de las personas más pobres y vulnerables, y atenta contra su dignidad y sus posibilidades de desarrollo. Els comportaments del nord, els nostres estils de vida, són causa important de molts dels problemes del sud. Per això, també des d'aquí, hem d'actuar. A Mans Unides desenvolupem campanyes de conscienciació, de sensibilització. És necessari canviar actituds, pautes de consum,
Només transformant la nostra manera de viure, la vida serà possible en el futur. Climate change is not only African making or our making, it's the making of others who are greedy and trying to earn more from their uncontrolled businesses, and they cause climate change. Cal posar-se en marxa ja, buscar solucions i treballar per a millorar les condicions de vida de les persones més vulnerables, d'aquells qui pateixen. A Mans Unides, l'Organització de l'Església Catòlica per al Desenvolupament, ho fem cada dia, amb tota la nostra energia, amb il·lusió i amb obstinació, perquè cada pou, cada terreny sense contaminar, cada riu net, cada projecte agrícola, cada nova collita, és un pas endavant en la lluita contra la fam i la pobresa, i un motiu d'esperança per als qui més pateixen el maltractament al planeta. Tu també pots fer aquest pas. Col·labora amb Mans Unides.